Chaos auf der beliebten Ferieninsel Mallorca heute. Chaos al dia de les vacances a Mallorca. Així és com inicia la portada de la televisió pública Westdeutscher Rundfunk. A la televisió alemanya, tant pública com privada, la notícia de portada és la torrentada de Sant Llorenç, una situació que es repeteix en molts noticiaris d'arreu del món. La notícia ocupa les principals portades a les diferents televisions. A l'altre costat de l'Atlàntic i arreu del món es fan ressò de la tragèdia de Sant Llorenç. Avui a l'aeroport de Son Sant Joan, els que esperaven amics i familiars o ja deixaven l'illa, veien com del seu país d'origen la pregunta era la mateixa. Hem rebut molt de missatges demanant-nos a veure si estan bé, perquè la impressió a les notícies és molt dolenta. Tempestes, rajos i gent morta. Hem tingut unes vacances molt divertides a l'est de Mallorca. Nosaltres tenim molts missatges d'amics d'Alemanya que ens demanen si estan bé, perquè realment no surten les notícies on ha estat exactament. Tot el temps a les notícies suïsses surten les imatges de la catàstrofe a Mallorca i els nostres amics que esperàvem ens han demanat si podien venir de vacances a Mallorca, quina era la situació i si realment podien fer vacances aquí. Els hem dit que sí. Jo crec que això no ens ho trobarem. La catàstrofe és un lloc concret i crec que no ens ho trobarem. Precisament la Federació Hotelera de Mallorca alerta que la tragèdia ha generat por als mercats estrangers. Reclamen a la Conselleria de Turisme que aclareixi què ha passat el més ràpid possible. Nosaltres el que estan notant és un goteig de cancel·lacions perquè hi ha molta confusió. L'associació hotelera de Sillot ha fet recompte i no té constància, asseguren que falti cap dels turistes que s'allotjaven aquests dies en els seus establiments. Clients que conviuen en les tasques per recuperar la normalitat.